Rompen cadenes i lligams per alliberar-se dels prejudicis de gènere. És el missatge que volen transmetre els alumnes que han elaborat aquest vídeo que té per títol La pell no té nom. És el resultat del projecte de formació Cos i Gènere que fa 4 anys que du a terme el centre del professorat de Palma i el Museu Esbaluat. Nosaltres des del museu pensem que l'art és una eina molt potent i valiosa per reflexionar sobre el món que ens envolta i d'aquí que en aquest cas el fil conductor del projecte són les qüestions de gènere i utilitzant referents d'art contemporani per treballar-les. El projecte té dues parts. En la primera es dona una formació al professorat que hi participa en qüestions de gènere i art contemporani. Després, els docents fan un treball final amb els alumnes per tractar aquests coneixements. Aquesta tasca s'alça una actuació al carrer, però enguany l'han hagut de substituir per aquest vídeo en línia per mort del confinament. Aquest vídeo té intenció de rompre estereotips, sobretot repensant una nova situació després d'aquest confinament que han tingut. Han tingut molt de moments amb la família, amb els amics, però de forma virtual. Els alumnes havien pensat que era l'hora de llançar aquest missatge de ruptura amb aquesta societat que tenim i que vivim actualment. 70 estudiants de 4 centres educatius de Mallorca han participat enguany al projecte.